Doncs benvingut al sorteig dels espectacles de primavera de Tarragona Cultura. La setmana passada vam anunciar un sorteig de dues entrades per l'espectacle Sortida d'Emergència. Entre totes les persones que sou subscriptors de YouTube i heu deixat comentaris al vídeo de la promoció. Doncs tenim 5 comentaris recopilats en aquest vídeo. Demanem que entri algun company de la redacció per sortejar, dient un número de l'1 al 5 en aquest cas, per conèixer doncs, quin és el comentari premiat. Molt bé, doncs el Miquel. Miquel, molt bones. Necessitem un número de l'1 al 5. 3. El 3. Doncs la Laura comprova quin és el comentari número 3 i, per tant, guanyador d'aquestes dues entrades. Doncs el comentari número 3 és de Juan Carlos Rodríguez i el comentari posa: que bé, moltes gràcies pel que feu per la cultura a Tarragona. Doncs el guanyador és el... Juan Carlos Rodríguez. Juan Carlos Rodríguez. Doncs Juan Carlos Rodríguez, moltes felicitats, guanyador de dues entrades per Sortida d'Emergència, que és una peça de dansa i videomapatge que relata els diferents rols de la dona en l'època contemporània amb un llenguatge visual i suggestiu. La peça sensibilitza sobre temàtiques de gènere, construint la vivència d'un cos femení que dansa, recorda i somia, i que la podràs gaudir doncs, el proper dimecres 1 de març, és el dia que tancàvem el sorteig. L'espectacle el podràs gaudir el 8 de març a la nit al Teatre Tarragona. Per tant, que el gaudeixis. Vosaltres molt atents, perquè de seguida, els propers dies, tenim més sortejos aquí al canal YouTube de Ràdio Ciutat de Tarragona.